Aquest autobús ateu va circular fa anys per Londres anunciant: Déu probablement no existeix, deixa de preocupar-te i gaudeix de la vida. El va contestar un altre a Madrid amb el missatge: Déu sí existeix, gaudeix de la vida en Crist. No només els ateus donen l'esquena a Déu. També hi ha agnòstics que pretenen que no se'l pot conèixer. I una gran massa d'indiferents que viuen com si no existís. Té conseqüències, això? Sí, perquè el cor humà va ser creat per estimar l'únic bé infinit, que és Déu. Si no l'estima, busca substituts. Com aquells israelites que van fabricar un vedell d'or per adorar-lo. Avui, els ídols moderns són les riqueses, la bellesa corporal, el plaer, l'èxit social. Aquests falsos ídols, lluny d'omplir el cor, l'esclavitzen i n'esborren la pista que porta a la felicitat autèntica. Per no perdre aquesta pista, Déu va instal·lar en la nostra ànima una mena de GPS, la llei natural. És aquesta veu interior que anomenem consciència. Ell ens adverteix: això és bo, fes-ho, o això està malament, evita-ho. Però el pecat original ens va debilitar la intel·ligència i la voluntat i va dificultar que poguéssim distingir el bé del mal, com va passar amb aquells del vedell d'or. Per això Déu va concedir a Israel una guia més clara i segura: els 10 manaments. Els va lliurar Moisès a la muntanya del Sinaí fa 3.500 anys. És el codi més antic del món. I no obstant, avui continua en vigor per a tota la humanitat. Ens treuen la llibertat aquestes prohibicions? Mira, això és una presó. Aquí hi ha gent que ha assassinat, violat, robat, enganyat. Són més lliures per no complir els manaments 5è, 6è, 7è i 8è que els qui els respecten i no aniran mai a la presó? Els manaments són com senyals de trànsit, eviten accidents i voltes innecessàries. Encara més, ens mostren el camí a la felicitat. Complir-los és dir sí a la voluntat de Déu. No li demanem en el Pare Nostre: facis la vostra voluntat? Sabria resumir els manaments? N'hi ha prou amb una sola frase: estimaràs a Déu sobre totes les coses i als altres com a tu mateix. Et sembla estrany? Aquí queda englobat el gran misteri de l'amor. Déu no demana mai impossibles. Déu ens estima i el seu amor no té límits. Proves? Pregunta't: què tens que no hagis rebut? Tot ens ho ha donat ell, cos i ànima. La creació, amb totes les meravelles, la va fer per a nosaltres i ens reserva una vida eterna per a gaudir amb ell al cel. Més proves? La seva mort a la creu per nosaltres. I una altra més: ens continua perdonant els pecats. Ho diu el cartell d'aquest camió de Texas que contestava un autobús ateu: malgrat tot, us estimo. Firmat Déu.